Bona vesprada, una altra volta. Comencem, anem a començar l'última part de la jornada dedicada a Jaume Pérez Montaner. Concretament, anem a sostindre un diàleg entre Antoni Martín Monterde, l'editor de la seva obra completa, i, per altra banda, per el mateix autor, el Jaume Pérez Montaner. Antoni Martín Monterde, nascut a Torís, Ribera Alta, 1968, el 93 va coordinar l'obra col·lectiva Fuster entre nosaltres. Els seus textos són sobretot d'estudis de literatura comparada que ha alternat amb la poesia, la narrativa i l'assaig. Camp en què ha publicat J.B. Foix o la solitud de l'escriptura i la reelaboració de la seva tesi doctoral, així com nombrosos articles i estudis al voltant de la relació entre crítica, la ficció i l'autobiografia. Actualment imparteix a la Universitat de Barcelona les assignatures d'introducció a la literatura comparada i teoria del llenguatge literari, la llicenciatura de teoria de la literatura comparada i classes doctorals sobre el debat actual a la literatura comparada. L'any 2007 va ser finalista del Premi Anagrama d'Assaig per la seva obra Poètica del Cafè, en què reflexiona sobre el cafè com a espai subversiu, literari i cultural. Guitarrista persistent, el 2019 va guanyar el Premi Josep Vicent Marquès d'Assaig amb L'home impacient, diaris del 96 al 98. Ha publicat els poemaris Sobre el desordre, del 92, Els vianants, el 95, i El dietari, l'erosió, del 2001. Llibre de maduresa que també participa del llibre de viatges i fins i tot es pot llegir com una novel·la, ja que remou el gènere tradicional i obre nous camins per a la diversitat de l'estructura. L'erosió, el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians en 2002. Gràcies, per favor. Vale, moltes gràcies per l'amable presentació. Bastant completa pel que fa al currículum, tot i que una mica caduca, perdoneu, perquè hi ha algunes coses que ja no, però sobretot t'has d'oblidar del llibre més important que he fet en la meva vida, que és aquest retrat de Jaume Pérez Montaner per a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Algú l'ha esmentat aquest matí i em sembla que, si no m'equivoco, Begoña Pozo també l'ha al·ludit. No estic segur, ara mateix. Bueno, en tot cas, si hi ha un llibre que m'estimo de tots els papers d'Estrassa que he publicat en la meva vida, és aquest. A més, és curiós, perquè jo crec que està demanant a crits una edició una mica més sòlida. Perquè aquest matí, quan l'he obert per a buscar un poema que us volia llegir, m'ha passat exactament això, que m'he quedat amb la meitat del llibre a les mans. Però, en tot cas, moltes gràcies per la presentació i crec que per mi és un moment molt important. És a dir, jo ja sé que l'homenatjat té tot el dret del món a que sigui un dia molt important per a ell, però també per a mi és un dia molt important, Jaume, perquè sempre tindré present dues coses. Que jo me'n vaig anar de València fa més de 25 anys, en un moment molt delicat. Tots teniu la mateixa memòria que jo, però no teniu un record que jo sí que tinc, que és el moment de decidir que havia de marxar. Ho sintetitzaré de manera molt expressiva. Rita Barberà era alcaldessa i Eduardo Zaplana acabava de guanyar les eleccions autonòmiques. Ergo, apaga i vámonos. Reconec que vaig ser un covard. No vaig tenir el valor de quedar-me. I a més, em sento de vegades molt culpable. Per què? No perquè jo em considerés imprescindible en el País Valencià, sinó perquè admiro molt la gent que li heu pegat la volta al país des de dins, que us vau quedar i que vau plantar cara. Des de la universitat, sobretot, des de la revista L'Espit, des de publicacions de la Universitat de València, des de la poesia, des de la Forest d'Arana, des de l'Escola de la Florida, des de la poesia, per què no dir-ho? I jo, en canvi, si m'hagués quedat aquí, no sé si el micro està connectat, sí? Ah, val. Si m'hagués quedat aquí, m'haurien pogut passar dues coses. O bé, que no hagués escrit ni una sola ratlla, perquè jo estava completament esterilitzat per la indignació, o que acabés tirant-me d'un pont al riu Túria. I com que el riu Túria no porta aigua, m'hauria escalabrat. En tot cas, vull dir, i no fugiré d'estudi, Ramon. Respondré a la teva pregunta. Vull dir una cosa, i és que tots en aquesta sala em sembla que hem estat alumnes de Jaume Pérez Montaner. Si fem una enquesta, estic segur que el 75%, aixequeu la mà. Quants de vosaltres heu estat alumnes de Jaume Pérez Montaner? Aviam. Per aclamació, 75%. I després tenim els deixebles, els que potser no heu estat en una aula de Jaume Pérez Montaner, però l'heu llegit. I això és gairebé equivalent
o més important fins i tot que haver estat alumne seu. Però com puc respondre a la pregunta de Ramon Guillem abans d'entrar a la tertúlia? Doncs d'una manera molt senzilla, però no la tinc a mà. Està en el prestatge amb els llibres de Carles Riba i Josep Carner de la meva biblioteca. Allà estan els exemplars dels llibres amb els quals jo vaig assistir com a alumne a les classes de Jaume Pérez Muntaner. I estan completament destrossats, però sobretot completament anotats. Els subratllats més intel·ligents que he fet en tota la meva vida són els subratllats que em va incitar a fer Jaume Pérez Muntaner en les seves classes sobre el Naví, sobre l'Egis de Virbill, i crec que cada vegada que obro un d'aquests llibres meus de la biblioteca, com diu un assaig de Walter Benjamin de l'any 29, si no recordo malament, que es diu Tot desembolicant la meua biblioteca, en una traducció magnífica a la revista L'Espill de Gustau Muñoz, la biblioteca és una forma d'autobiografia i el subratllat és una forma d'autorretrat. Per això, quan fas una mudança, de sobte et reapareix tota la memòria involuntària dels llibres que tu pensaves que ja havies tancat fa molts anys. I jo, cada vegada que tinc aquest llibre entre les mans, i he fet dues mudances en els últims tres anys, el Naví de Josep Carner o les Elegies de Virbill de Carles Riba, tanco els ulls i em ressona en el crani la veu de Jaume Pérez Muntaner explicant-me aquells poemes que jo encara no entenc. Per tant, crec que això respon bastant a la pregunta de la relació entre docència, creació i poesia. D'altra banda, i ara ja comencem a parlar, jo vaig tenir el luxe de fer la meva primera classe com a professor, quan encara no era professor, quan encara era estudiant, a l'aula en la qual Jaume Pérez Muntaner es impartia l'assignatura de literatura catalana contemporània de cinquè de carrera a la Facultat de Filologia de l'Avinguda Blasco Ibáñez, sobre Giotto de Foix. Quan jo era alumne del Jaume Pérez Muntaner, sèiem el Ramon, un grandíssim poeta i dietarista, i jo sèiem a l'última fila. I ens dedicàvem a estar senzillament escoltant, prenent algun subratllat, però no preníem apunts, perquè els apunts ens estaven quedant aquí. I després de la classe, normalment, tu te'n recordaràs també, sortíem per la porta, tu sortís per la porta del davant i nosaltres dos sortíem per la porta del darrere. I anàvem a prendre un cafè. I la classe continuava com una tertúlia infinita. Llavors Ramon, que era molt més bon alumne que jo, tornava a la següent classe i Jaume i jo marxàvem a fer un altre cafè, i així successivament, i se'ns anava el matí parlant de poesia i de literatura. No sé si tu tens el mateix record entranyable que jo. Sí, exactament, jo tinc el mateix record, i me'n recordo d'ell i de Ramon. Seien exactament com diu, en la darrera filera, mai no obrien la boca, jo dic que és perdó, però sempre acabaven la classe i se venien amb mi a prendre cafè i allà xerraven de literatura i de lo que fora. Ai, perdona. Sí que me'n recordo molt perquè en aquella època en tenia cabell, cal dir la veritat, tenia cabell, i parlava el valencià d'una manera que em resultava una mica estranya. Molt. Fins que vaig caure com el parlava. El parlava a l'estil de Foix, a l'estil de Jota de Foix. Era Foix clavant, no que se li assemblava, però que el català que sabia l'havia après llegint a Foix. És cert o no? Exacte, absolutament. I després, si no recorde mal, el seu primer llibre fou, com no, sobre J.B. Foix, llibre que va guanyar el premi Francesc Vallverdú. No, Joaquim Xirau. Eh? Joaquim Xirau, de l'Ateneu. Tens raó. I que no era la meva tesi doctoral. Sí. No era la meva tesi doctoral. No. Era en tot cas la tesi. Era la tesina. Sí. I va guanyar el premi i el va publicar, imagina que edicions i Santa Rosa. Sí. Molt, absolutament fidel a la realitat. A més, jo parlava en fuixià. Per què? Doncs perquè jo sóc d'una família castellanoparlant, de la comarca de la Plana d'Utiel-Requena, el poble de la meva mare ara està al fons d'un pantà i el poble del meu pare era castellanoparlant. I jo, evidentment, vaig passar 25 anys de la meva vida parlant en castellà i escrivint en castellà. Fins i tot vaig començar a fer poesia en castellà. Joan Fuster també ho va fer, que consti.
però jo no em vaig presentar al Premi Adonais. I Estelles també, Primera Soledat, un gran llibre, d'altra banda. El cas és que un dia a la llibreria Salt de Casa, que regentava la inoblidable Heide Braun, era una llibreria feminista, i us preguntareu què feia jo en una llibreria feminista? Pues desmuntar les categories, evidentment. Llavors cau en les meves mans un exemplar de la revista Poesia que editava el Ministeri de Cultura quan feia cultura, i no el que fan ara, on hi havia un poema de Josep Foix il·lustrat per Antoni Tàpies en edició facsimilar reduïda, perquè era un llibre de bibliòfil. Jo l'he tingut a les mans a la Fundació Foix, i és un llibre immens, que es titulava, bueno, es titula L'Estació, que és un dels últims textos que va escriure Foix quan ja estava sec. I a més jo tinc la certesa indemostrable que l'estació en qüestió és l'estació de França, de Barcelona. Però per a mi també pot ser l'estació del nord de València, que són dues estacions entre les quals he passat la meitat de la meva vida. L'altra meitat en els trens entre una i l'altra estació. En tot cas, vaig quedar tan trasbalsat per la lectura d'aquell poema que era com si hagués estat escrit especialment per a mi, cosa que em situa en un deliri romàntic. És a dir, si jo hagués sentit això que vaig sentir amb el poema L'Estació, de J.B. Foix, un poema en prosa impressionant, si en compte de fer-ho amb aquell text de Foix ho hagués fet amb el Werther de Goethe, immediatament m'hauria suïcidat. Seria la cosa més equivalent. Però com que no tenia vocació suïcida encara, després vaig anar a treballar a la universitat i això és una forma de suïcidi. En tot cas, vaig prendre una decisió. Sí, vaig prendre una decisió, que era fer la tesi doctoral sobre Foix dirigida per Jaume Pérez Montaner. I una de les coses que no li perdono haver hagut de marxar de València és que em vaig quedar sense fer la tesi doctoral dirigida per Jaume Pérez Montaner. Però vaig canviar de tema. Vas canviar de tema, la va dirigir Antoni Marí, però va tindre en el jurat a Jaume Pérez Montaner. Bé, jo el que voldria aprofitar l'ocasió és per a... Sí, el micro. Voldria... Està sense connectar. Ara funciona. Ara. Val. Jo, és que ni en sentia jo, però ara en sent massa. Bé, voldria aprofitar l'ocasió per a, lògicament, agrair tot el que haveu fet avui, especialment l'acadèmia, especialment tots els que haveu participat des de la primeríssima hora, Josep Palomero i Verònica Cantó. Sí, va bé? Sí. Vull dir que he après de tots vosaltres, començant per Palomero, per Verònica, continuant, com no, per Dominic Kuhn, que m'ha fet veure l'anglès antic d'una manera diferent, m'ha fet pensar en Chaucer i el temps que passaria per allà. Imagina com es deia el poble que era la ciutat on se suposa que va escriure. Crec que sí, però en fi, no me'n recordo massa bé. Sí, val. He après, com no, d'un amic, ha sigut alumne, però sobretot és un gran amic, és Josep Ballester, he après sobre les geografies que solen ser les meues, però que també són les d'ell, que són en general les de tots nosaltres. He après sobre els meus exilis, sobre l'exili interior, sobre els exilis mentals, que tots arrosseguem d'alguna manera. Francesc Calafat també m'ha fet veure de manera molt directa en alguns moments, altres vegades mirant de reull la meva pròpia identitat, i allò que en diu fugues, que està molt ben dit, que jo no ho haguera pensat, però que està derivat d'alguna cosa que jo he escrit, punt de fuga, evidentment, sí que m'ha fet veure d'una manera diferent, sobre el qual després ha incidit molt també Isabel, m'ha fet veure punt de fuga, que és un llibre dels últims que vaig publicar dins de...
de pensar de una forma dels inèdits, però que ningú havia parlat fins ara, i tant tu com Isabel crec que haveu sigut els primers a parlar, per a mi, de manera molt convincent. Irene Mira, estic molt agraït per tot el que ha dit i perquè ja ha canviat el tema, s'ha centrat en les qüestions, en la meva més o menys visió crítica, i ho ha fet de manera també molt intel·ligent a través de Vicent Andrés Tellers i a través, sobretot, de Joan Fuster. Crec que ha sabut conjugar perfectament alguns llibres d'Estellers amb alguns, la majoria dels llibres, i sobretot l'actitud ètica i política que sempre va mantindre Joan Fuster. Què diré d'Isabel Robles? Vull dir que per a mi ha sigut un descobriment. I diré un descobriment perquè no sabia, no he llegit el que han llegit avui. Per a mi era completament nou. Potser algun petit fragment sí que el sabia o l'imaginava perquè m'havia fet alguna pregunta. Però, llevat d'això, jo no coneixia el seu text. No ha pogut llegir-lo tot perquè era massa el que portava, i m'he quedat en ganes. Espero que esta nit o demà, a més tardar, tractaré de llegir-lo. Agraïment, com no, a Ramon Guillem, a Josep Maria Sala Valldaura i a Begoña Pozo, tots tres de maneres diferents i cadascú segons el seu estil m'han fet veure aspectes de la meva poesia que en molts aspectes jo ignorava, altres que imaginava i que alguns d'ells, en tot cas, me'ls han confirmat. Queda també tots aquells que hem presentat, com per exemple el meu agraïment a Àngel i a Maria Àngels Francès, no sé qui més ha presentat. I Àngels Gregori també, per suposat, per descomptat. I queda el cas d'Antoni Martí Monterde, que encara tenim un poc de temps per a anar xerrant i anar conèixer-nos una miqueta més del que ens coneixem, no? I vull fer una pregunta. Fes la pregunta. A veure, tu vas ser la persona que va introduir en el camp literari i periodístic català a Harold Bloom a través de la revista d'Aina. I aquells dos textos, que per mi van ser il·luminadors, perquè em van descobrir no només una cosa que ja sabia, que era que Harold Bloom era un personatge a seguir, però a perseguir, abans de que arribés aquí el canon occidental que va eclipsar tota l'obra anterior, que era la que tu posaves damunt de la taula. Llavors, el Harold Bloom, tu crec que era un dels textos que li vas dedicar com a prefàcia o nota en la revista d'Aina a una traducció d'un parell de textos seus, era el poeta com a lector de poesia. Sí. I jo crec que això podries comentar si per tu és sinònim poesia i crítica? I crítica. Harold Bloom, jo la primera volta que el vaig traure va ser en el poeta com a lector de poesia. Fou abans de que apareguera la revista d'Aina. Fou en una conferència, o millor dit, un paper que vaig presentar a Donosti, crec que fou a Donosti, sí, a Donosti, fou en un encontre d'escriptors bascos, gallecs i catalans. Aquest article després es va publicar en la revista de la universitat, que no me'n recordo que el nom, el títol que portava, que encara existís, però que no me'n recordo la que publica la Facultat de Filologia, de la qual jo vaig ser membre. Cap lletra? Cap lletra, en un principi, però després ja vaig desaparèixer com a membre de la revista, però sí que consta encara que en el primer número va aparèixer aquest article. I després, posteriorment,
sí que van fer un recull de la, dels seus textos, d'alguns dels seus textos seleccionats pel mateix Harold Bloom, perquè li van consultar, i els van traduir i es van publicar a la revista Dyna, en la qual jo vaig fer una introducció que després va publicar en Subversions, en el llibre Subversions. Jo no sé si vaig ser un dels primers, als Països Catalans segur que crec que vaig ser el primer que va parlar de Harold Bloom, no sé si en tota Espanya o l'estat espanyol vaig ser el primer o un dels primers, em dona la sensació que un dels primers, junt amb una que fou companya teua en la Universitat de Barcelona, que era una Nora Catelli, una escriptora, professora argentina. Quan va vindre Harold Bloom, sembla que es va interessar en que tant Nora Catelli com jo estiguérem en les seues conferències que va impartir, diverses conferències a la Universitat de Madrid i a la, em penso que a oficines o un anfiteatre que depenia d'un banc important de Madrid, que no recordo exactament quin fou. Hi vam anar, vam estar dinant també, i en fi, després quan va vindre a València em van dir que el presentara i el vaig presentar en el Saló de Graus de, o en el Paranim, no me'n recordo, de la Universitat de València. Harold Bloom. Per a mi Harold Bloom sempre ha sigut una persona una mica controvertida perquè la seva manera d'escriure, les seues teories em van quedar des del principi fortament l'interès i moltíssim, però per una altra banda ell mantenia i fins al seu, a la seva mort em penso que ha mantingut una postura en contra de certs aspectes del feminisme, en contra de certs escriptors molt compromisos. Jo recordo haver-li parlat d'Eduard Said i entonces em va dir, Eduard Said, no, jo no vull saber res d'ell, això és un radical, no? Va dir, no? Li vaig parlar també d'algun altre autor i sempre volia distanciar-se. Ara, era un escriptor amb una personalitat molt forta, efectivament, si cal pensar en escriptors forts, jo penso que ell era això que es diu un escriptor fort. I amb això enllaça amb el que tu has dit, aquesta relació entre poesia i crítica, jo penso que està íntimament lligada. És a dir, la crítica ben feta, com la poesia ben feta, és un art. I és un art eminentment literari. Forma part d'allò que diem literatura, de la mateixa manera que allò que diuen literatura confessional forma part del gran cos que és la literatura, com ho forma també el teatre, la narrativa, els contes curts, la poesia. Una bona part de la crítica pot ser poesia, de la mateixa manera que les millors novel·les són poesia, de la mateixa manera que el millor teatre és poesia, i la millor pintura és poesia. I la millor música també és poesia. I la millor poesia és poesia. I la millor poesia és poesia. I la millor poesia és poesia, efectivament. La poesia no tan millor ja és dubtós si és poesia o no, però això és una altra qüestió. Macedonio Fernández em diria que, era, que és només prosa con tambor. Això podria ser. Bé, jo voldria que... Aviam, necessito una excusa per llegir un poema molt desconegut del Jaume Pérez Muntaner, que és el que vas rescatar quan tu em vas dir en un cafè que estàvem prenent-nos al Col·legi Major Rector Peset, a motiu precisament de que jo estava preparant aquest retrat, em vas comentar que havies publicat el teu primer poema en una revista de Colòmbia. Sí. I no vaig parar fins que el vaig trobar. En compte de transcriure'l al retrat, el que vaig fer és demanar a l'Associació d'Escriptors que em fes una reproducció facsimilar. Està en una caixa tan petita, tan absolutament minúscula, que m'hauré de treure les ulleres per a llegir-lo, però crec que paga la pena i et voldria que expliquessis una mica l'anècdota de com és que
El teu primer poema en català apareix en una revista a l'altra punta del món, a Cali, a Colòmbia. Sí. Procedeixo a la lectura i serà el més interessant que diré. Direu que aquest passat no és trist, és el títol del poema. Jaume Pérez Montaner, Alicante, Espanya. La secció es deia La Torre de Babel, molt interessant. Direu que aquest poema, perdó, direu que aquest passat no és trist. Que on pot agafar-se a la darrera mà, que s'alça no se sap si amb la tralla o amb un gest desdenyós de complaença. Que encara hi ha noguers, terratrèmols. Que encara hi ha noguers i la llum del capvespre s'atura encara a les fulles més grises. Com es pot amagar sota les rames de les botges o cercar-ne tot a l'ombra pútrida i verda dels carrers sense sortida. Hi ha algunes vacil·lacions en el poema, no atribuïbles al poeta, sinó que és una revista de Cali i en algun determinat moment hi ha errates ortotipogràfiques per no comprendre del tot el català, però són perfectament perdonables. Algú dirà desconscienciat que encara hi resta el sol, el llac, la mar, les pedres. Més d'un company he vist jugant-se a cal i creu aquestes roses. Aquest aire, aquest perfum tan blau aleshores i tan difícil d'alenar. Mai la violència ha estat eterna, direu. Però mentre, si més no, què ens tornarà les paraules? Qui ens tornarà les paraules? Com podrem refer aquesta llengua que... jorn a jorn, aquí hi ha una errata, aquí es posa que porn a jorn. Clar, això convertiria gairebé en un poema eròtic. De que jorn a jorn, mos a mos, estan robant-nos. Com oblidarem aquest passar? La tristor de les ciutats on hem nascut? La tristor de les ciutats sense sol, sense llac, sense mar, sense pedres? La tristor de les ciutats sense paraules? On hem de viure? Bé, jo sí que puc dir-te com apareix aquest poema. Hi havia a la Universitat de St. Louis, Missouri, un professor que era de Xeraco i que li diuen Francisco Carenas. Francisco Carenas fou company meu de facultat, igual anava un curs davant de mi i se'n va anar als Estats Units abans que me n'anara jo, i ja després ja no vaig saber res, ja no l'he tornat a veure, però sí que ell es va enterar que jo estava als Estats Units, em va escriure i diu, mira, vaig a publicar una antologia de poetes espanyols que viuen als Estats Units. M'agradaria, jo encara no havia publicat poesia en català, i per tant, això crec que ho vaig fer a posta, no sé. Si tu vols participar, jo crec que li vaig enviar dos poemes, o potser tres, i crec que els van publicar en la revista, que això sí que ho recordo, que es deia Esparabel, de Cali, Colòmbia. Aquest poema vaig intentar llegir-lo quan tu el vas publicar ahir, però no vaig poder anar. I, per tant, vaig prescindir d'ell per complet. De Francisco Carenas, pues, la veritat no he sabut res més, sí? Però jo recordo que ell era amic també, bueno, amic, si més no coneixia Fuster, però ell es va dedicar exclusivament a, imagina que es deia a casar i viure allà als Estats Units, i es va dedicar a la literatura espanyola, exclusivament. Sí? El poema, per cert, és de 1974. Sí, és el 74, sí, abans de que jo publicara res en català, sí. Moltes gràcies per les intervencions, ja passem de l'hora prevista, però sí que podem deixar 5 minuts si el públic vol fer alguna pregunta que crec que és interessant, que participeu també, tots els que esteu a l'altre costat de la taula. Qui s'anima? Qui trenca el gel? Bar, per favor.
Jaume, tu vas conèixer molt i vas tractar i vas tindre una gran amistat amb Joan Fuster. Fins i tot vau compartir una nit d'autors bastant fotuda. Tinc curiositat per que tu mos contes què és el que creus com et va influir? Com el què? Com et va influir Fuster a tu com a poeta i com a crític? I també m'agradaria per una doctoreria, perquè jo sóc doctora, sí, que mos contares si pot ser i si ho recordes, de què parlàveu aquella nit de la bomba? Oi! Bé, a Fuster jo el coneixia des de que tenia 19 anys, si no recordo mal, jo vivia al Coll i a través d'uns amics, més concretament a través d'un amic també de Fuster, el nom del qual és Camil Pasqual Olsina, que era un empresari alcoià i que era molt amic d'un altre amic meu, que era Josep Iborra, que aquest sí que era molt, molt amic de Joan Fuster, company al llarg de moltíssims anys, i Iborra venia molt sovint, quan tenia vacances, venia al Coll perquè la seva família vivia al Coll. Això vol dir que ens reuníem i a través d'Iborra i de Camil Pasqual vam entrar en contacte amb Fuster. Abans d'això sí que jo recordo que van llegir un llibre que era Figures de temps, que crec que fou el primer que vaig llegir d'ell, i després El descrèdit de la realitat, i allò sí que em va influir perquè jo considerava que la meva llengua que jo parlava, i parlàvem sempre, que era el valencià, pues servia per això, per parlar i per jugar i en casa, no? Però a l'hora d'escriure, lo lògic era pensar en la llengua que t'ensenyaven i que t'imposaven a l'escola. Per a mi allò fou un gran descobriment, veure que des de València, escrivint en la meva llengua, podíem parlar de coses que difícilment es trobaven en la literatura castellana. És a dir, parlar d'Albert Camus, parlar de Sartre, de Simone de Beauvoir, amb perdó d'algunes feministes, sí que parlava Fuster de Simone de Beauvoir i li agradava molt. Parlar de literatura europea. I un dia, en el cotxe de Camil Pasqual, vam fer un viatge iniciàtic a Sueca. En Sueca ens va rebre Fuster, ens va convidar a dinar, ens va portar a un lloc que imagino jo que és l'actual estany de Sueca, de Cullera, i allí vam menjar una paella gloriosa, fantàstica, molt bona, i des d'aquell moment pues, ja es va establir una bona relació, una bona amistat, sempre jo mirant-lo com un mestre, sense dubte. Després, quan ell va vindre a la facultat, es va quedar en el meu despatx. És a dir, el meu despatx el van compartir entre els dos, en una taula i una altra en la facultat de Filologia. Com em va influir? Jo no sé si en la meva poesia va influir, és probable que no massa, el mateix que crec que Estelles tampoc no va influir massa en la meva poesia, a la llarga sí, perquè és difícil d'evitar el pes d'un poeta com Estelles, o a la llarga també el pes d'un grandíssim poeta. Jo diria en aquests moments, sense exagerar, tan important en alguns moments com Estelles o més, pensem que Ofici de difunt, ell l'escriu a principis dels anys 50. No hi ha absolutament, en català que jo sàpia, cap llibre que puga comparar-se a Ofici de difunt. Del seu atreviment, la seva manera d'escriure, i si aquesta manera d'escriure és la que m'agrada. És la que jo tracte quasi sempre d'escriure. Què m'ha influït ell? No ho sé, m'ha influït ell i altres poetes. Això és.
Jo no sé si això contesta el que m'has dit. De què parlàveu aquella època? Eh? Ah, de què parlàvem? Els periodistes. Ah, parlàvem de moltes coses. Parlàvem de literatura, en principi. La nit de la bomba. La nit de la bomba, ja ho sé, sí. La nit de la bomba parlàvem de moltes coses perquè comences parlant de literatura, d'algun aspecte. Jo sí que puc recordar pues, de coses que parlava, però ja no sé si era aquella nit o altres nits. Però quan anàvem a sa casa normalment parlàvem de literatura, de novel·la, de poesia o d'assaig o a lo millor d'algun aspecte fins i tot de literatura no catalana, també literatura universal, Dostoievski, que li agradava moltíssim, o qualsevol gran novel·lista li agradava. Sí que recorde que algú anava a preguntar-li bueno, o a presentar-li algun paper i ell el criticava i l'altre contestava i llavors Fuster no és que es cabrejara, però volia deixar les coses clares i diu, bueno, què vols parlar de novel·la? Pues mira, has llegit Eugènia Grandet? No, encara no. Has llegit Crim i Càstig? Pues no. Mira, vés-te'n a casa, llegeix això i quan tornes parlarem de novel·la. No? Ell era així, molt. Però era així només aquell que s'empenyava en fer el tonto o la tonta, perquè també hi havia dones, davant d'ell. Alguna pregunta més? Vinga, animeu-vos, que ja és pràcticament tornat a tancar. Rosa. Sí, bona vesprada. Jo sé que era el fil de la Torre de Babel, perquè a mi m'interessa molt el món de la traducció. I aleshores és fantàstic tindre a un escriptor reescriptor, a un creador recreador, i en aquesta dualitat que hi ha entre el jo del poeta i el no jo del traductor, a mi m'agradaria saber quant d'escriptura hi ha en la seva reescriptura i viceversa. No. Jo quan traduïsc, generalment m'enamore d'allò que traduïsc. M'enamore del poeta o escriptor al qual traduïsc i més encara d'allò que traduïsc i voldria fer-ho meu. El desig és que fora meu. Això vol dir que a voltes procures ser molt fidel. Tant jo com Isabel, que moltes de les coses les hem traduïdes junts, procures ser molt fidel. Però a voltes, també és cert, em deixo portar perquè dic, ui, això és més brillant que el que ha escrit l'autor. Segurament m'equivoque, no? Però a voltes ho es deixa portar perquè pesa molt. Pesa molt el fet de que allò que estàs traduint t'agrada i vols fer el teu. Sí? Com vull fer meu algun poema que no traduïs però m'agrada. Petita nota per de pàgina. Entre línies es pot llegir les paraules que acaba de dir el Jaume a Harold Bloom. Sí, sí. Tal qual. Sí. Perdó, ho havia de dir, eh? Bueno, moltíssimes gràcies tant als ponents, especialment a Jaume, per haver estat la jornada amb nosaltres, al públic per haver seguit en atenció les intervencions que han hagut i res, només emplaçar-vos per l'any que ve que l'Acadèmia tornarà a buscar un escriptor o escriptora valencià per a dedicar una jornada i poder aprendre més sobre ell o ella. Moltes gràcies. Gràcies.